Ens acompanya en Josep Pla i Buixoll, és president de la FANOC, l'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya, i amb ell els volem presentar la Casa dels Xuclis. És una casa molt especial, és una casa ubicada a Barcelona i és fruit d'una llarga reivindicació, la culminació d'un projecte que va néixer ara fa més de 20 anys. Està formada per 25 apartaments on es podran allotjar famílies que tinguin nens i nenes malalts de càncer i hagin de fer una estada de molts dies, de moltes setmanes i mesos fins i tot a la ciutat de Barcelona. A més, podran comptar amb l'assistència d'un equip tècnic que els proporcionarà informació i assessorament i suport, sobretot. Però, com dèiem, no és una casa qualsevol, sinó que s'ha tingut molt en compte les famílies i els nens que s'hi han d'allotjar. La nostra reivindicació des de fa 20 i escaig d'anys, quan vam muntar una sèrie de pares i mares a FANOC. Veiem clar, la nostra experiència personal ens deia claríssimament que no n'hi havia prou a l'hospital i en posar la vena per la quimio. I el càncer nosaltres era una qüestió psicosocial. Nosaltres, que un nen tenir un nen malalt implica que hi ha un distorsionament brutal al voltant d'aquest nen i que, a més, no només és una distorsió, sinó que la pròpia societat és la que intervé a l'hora d'abraçar-lo, de controlar-lo, de fer l'estar d'una manera conscient. AFANOC vol dir Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya i va néixer de l'experiència vital d'un grup de mares i pares que van veure la necessitat d'unir-se per millorar la qualitat de vida dels infants i adolescents amb càncer i les seves famílies. AFANOC les acompanya al llarg de tot el procés, atenent les necessitats que van sorgint i procurant que el desenvolupament afectiu i educatiu de l'infant o adolescent sigui el més adequat a les seves especials circumstàncies. La curació del càncer no és només una qüestió mèdica. Un entorn familiar estable és la millor influència. Per això, AFANOC posa en marxa la Casa dels Xuclis, un espai d'acolliment temporal que ofereix aquesta estabilitat a les famílies que han de venir a fer el tractament als hospitals referents de Barcelona. Un espai on sentir-se com a casa. Un espai on compartir. Un espai on poder plorar i també riure. En les malalties de llarga durada, la salut psicosocial és fonamental. Els serveis que la FANOC proporciona a les famílies són completament gratuïts.